Ja tenim a segut a taula el nostre primer convidat aquesta nit. Ja hem anunciat que fins que comenci oficialment la campanya electoral s'hauran a la taula dels 59 segons els cap de llista dels diferents partits polítics que es presenten a les eleccions catalans i que evidentment tenen representació parlamentària. I avui és el torn d'Albert Rivera, president de Ciutadans i també candidat d'aquesta formació a la presidència de la Generalitat. Senyor Rivera, bona nit. Que sí, bona nit. La primera pregunta que li vull fer és sobre el debat que estàvem tenint aquí a la taula fa uns minuts sobre aquesta vaga general i demanar-li Quin pronòstic de seguiment creu que tindrà aquesta vaga? És difícil fer un pronòstic, la veritat, i jo crec que he estat escoltat en els analistes i coincideixo en bona mesura en part del que deien. Ara, al marge del pronòstic, que jo crec que el, simplement el que hem de garantir als poders públics és que es pugui celebrar pacíficament garantint els drets a, tant de vaga com el dret a anar a treballar, el que ens preocupa a alguns, i ja ho hem dit així des de Ciutadans, és, són els serveis mínims. Jo crec que aquesta vaga, el que no es pot convertir és una vaga trampa on, diguéssim, esforci a la gent a no anar a treballar, o es faci creure o tenir por a agafar el transport públic per anar a treballar. Jo crec que els 25% de transports públics a hora punta és insuficient i ja veurem demà al matí i ja veurem què passa, però jo crec que molta gent, més que subscriure la vaga, el que farà és no anar a treballar Eh, vaticino perquè realment li fa por quedar-se doncs, com va passar amb els ferrocarrils de la Generalitat fa uns, unes setmanes o a Madrid quan va passar amb el metro Vostè farà vaga? Jo no faré, vaga. No, no, no. no faré vaga. No sé quina fórmula de fer vaga tenen els representants polítics, ja. no m'ho no he plantejat mai. Segurament hauran de fer declaracions, però... però... No, lògicament farem una valoració de la, de la, del seguiment de la jornada. Ja. L'únic que espero és que sigui pacífic, que no hi hagi els famosos incidents amb els piquets uh -huh. i després una valoració final. És a dir, els sindicats, jo crec, des de Ciutadans, hem dit que aquesta vaga arriba tard malament i sobretot arriba sense un objecte concret, perquè l'objecte d'una vaga com hem vist en aquest vídeo, normalment és pressionar per canviar mesures polítiques. Quan una vaga arriba diferida en el temps després d'una reforma, sembla més una justificació de les cúpules sindicals que no pas una vaga eh, doncs que vulgui pretendre un objectiu concret. I per tant, jo penso que és una vaga que molta gent està veient com, com que no té sentit plantejada ara, possiblement al juny, quan les retallades hagués sortit més gent al carrer, fins i tot amb la retallada de funcionaris, pensions... Però ara mateix, després de la reforma, no li veig un objecte més que dir aquí estem i bueno, hem estat de la mà del govern, ara hem canviat, el govern ha canviat i aquí som. Anem a les eleccions. Ja fa mesos que es publiquen enquestes sobre intenció de vot, però escolti'm, amb Ciutadans ha passat una cosa eh, curiosa, que és que ha donat un ton molt important en qüestió de, de mesos. Abans de l'estiu uh -huh. a vostès ja els veien fora del Parlament, i a les darreres enquestes, si més no les que s'han publicat aquest cap de setmana, no només Ciutadans revalidaria els tres diputats que té, sinó que fins i tot en podria guanyar un mes. A què ho atribueix això, senyor Rivera? Jo crec que hem fet un... Ciutadans, quan va néixer, va aconseguir un gran èxit, que eren tres diputats i entrar de cop en un Parlament que feia anys que no canviava, des de la democràcia, pràcticament, des de l'entrada de la democràcia, i crec que el que ha passat és que Ciutadans va començar amb força, vam tenir èxits, vam cometre errors, hem après aquests errors i ens hem reforçat. I jo crec que aquest últim any al Parlament, tant a les comissions d'investigació que s'han obert, com en tasca parlamentària, en els debats que s'han produït, jo crec que Ciutadans, a la meva humil opinió, sí que ha fet una tasca que, tot i ser un partit petit, sí que se'ns ha vist, no? potser una mica més, juntament, evidentment, amb què s'acosta a les eleccions. Som un partit parlamentari i això també es comença a notar, per sort, no, doncs a la representació parlamentària en els doncs mitjans de comunicació, per exemple. I, per tant, jo el que crec és que molta gent ens comença a veure com una opció alternativa als que ja han governat 30 anys, perquè aquí Convergència ha governat 23 anys, el Tripartit 3, 7 anys i el PP va donar super 8 anys de Convergència. O sigui, jo crec que hi ha gent que està buscant alternatives i, i a nosaltres ens veu doncs, en una posició potser creixent o emergent. No? I jo estic molt satisfet d'aquests números, però també li dic que no ens conformem uh -huh. i que creiem que és una oportunitat d'or eh, per arribar a molta gent, cosa que a la primera campanya va ser més dificultós doncs, perquè no estàvem, no estàvem diguéssim, en l'espai aquest electoral. No? Les aquestes també vaticinen que la participació serà alguns punts inferior a la de les darreres eleccions. Això els afavoreix a Ciutadans? la participació baixa a favorir, jo crec que afavoreix molt poca gent. Evidentment, des del punt de vista aritmètic, sí, uh -huh. eh, però segurament amb les dades que ja tenim ja no tant. És a dir, perquè ara ja no estem parlant del tall electoral, perquè estem parlant de 4 o 5 diputats, per tant, no ens afecta si tenim un o dos diputats, sinó com creixem. Per tant, ja no ens amoïna tant, podríem dir, el tall electoral, sinó com aconseguim el cinquè diputat a Barcelona, com aconseguim el diputat a Tarragona, per tant, ens amoïna menys. Ara, sí que és cert que la participació baixa obre les portes sí. a les formacions més petites, Clar. i això és una realitat. La pregunta que s'han de fer, sobretot els que porten 30 anys aquí a, a Catalunya, hem de fer autocrítica a tots, nosaltres els primers que portem 4 anys, però eh, jo crec que sortirà tothom la nit electoral a dir allò de quina, eh, quina mala passada, quina, quanta gent participa molt poc, i l'endemà, seguirem ficant les culpes als periodistes, als ciutadans, i tothom tindrà la culpa de la baixa participació, menys els partits polítics. Jo crec que hem de fer una reflexió, de buscar mecanismes eh, polítics també, de la llei electoral, mecanismes de transparència, molts mecanismes per fer tornar a confiar la gent en els seus representants polítics. Crec que aquí tenim una gran tasca a fer, nosaltres volem portar el nostre granet de sorra eh, doncs, amb, amb propostes concretes al nostre programa, però crec que tots hem de fer com a mínim aquesta autocrítica. La moïna que UPyD on hi haurà membres que havien format part de Ciutadans els pugui prendre alguns vots? Doncs mi, li seré molt sincer. Fa un any, un any i mig, doncs, amb una situació diferent de Ciutadans, amb una situació diferent d'UPD que va aconseguir un èxit electoral a, a Madrid, sobretot a la província de Madrid, doncs, evidentment, era un competidor, podíem dir, no? A, a hores d'ara, amb les dades a la mà i amb la realitat de que Ciutadans s'està consolidant i creixent i UPD no té representació orgànica pràcticament a Catalunya ni, a, ni, a ni institucional, doncs no, la veritat és que li som molt sincer, no. Abans parlava vostè dels números, que n'estava satisfet, tot i que encara queden de coll dos mesos de, de campanya, poden passar moltes coses. Sí que li demanaré quina valoració fa de la feina feta per Ciutadans en aquesta legislatura. No sé si tot el que s'havien vostès proposat ho han aconseguit. Home, amb tres diputats de 135 i amb una majoria absoluta, el paper és molt més testimonial de que un voldria, no? Però sí que és veritat que hem obert alguns debats que estan a sobre la taula i que estan oberts per la següent legislatura. No? Per exemple, el debat que vam aconseguir obrir amb la llei electoral catalana, llei per cert que no tenim, l'única comunitat autònoma que no té llei electoral, va ser a través d'una interpel·lació que vam fer al Consell Eusas i un acord que vam arribar amb Convergència i Unió per obrir la ponència d'aquesta llei i vam pactar amb el tripartit la ponència, finalment un fracàs, per cert. El debat, per exemple, que hem obert respecte a certs, certs conceptes de llibertat, com per exemple en l'àmbit educatiu, crec que està sobre la taula, és a dir, que plantegem un sistema trilingüe a les escoles catalanes com a alguns els agrada, per exemple, per les escoles dels seus fills, doncs a nosaltres també volem plantejar-ho i volem que segueixi la nostra línia. I això són debats que estan a sobre taula i que hem col·laborat. Eh, les dades, fins i tot em sembla que el senyor Barbeta va ser qui ens va facilitar aquesta dada del seu dia que alguns estudis, crec que dues universitats havien estudiat la tasca parlamentària dels diputats de la cambra i és cert doncs, que per lògica també, eh? perquè som un partit amb menys representants, doncs hem en estat... Força, no? Dèiem? Ens tocat treballar força per, perquè, per les circumstàncies, no? I perquè és veritat que amb aquestes comissions d'investigació, per exemple, la comissió d'Horta, la comissió del Palau, el nostre partit, i, i jo també com a portaveu, doncs m'ha tocat una bona feinada, podríem dir, però estem satisfets amb aquesta tasca ara. Sempre s'ha de millorar. Jo que sóc molt exigent amb, amb, mi mateix i amb el nostre partit, i s'ha de millorar i hem d'aprendre de, de què hem fet bé i també de coses que millor acabem d'arribar al Parlament i, escolta, muntar un grup parlamentari, posar en marxa un sistema d'un grup parlamentari nou amb un món tan endogàmic moltes vegades com la política no és senzill. Vostè que ha volgut mantenir-se molt distant de, dels arguments del Partit Popular, del PSC, eh, no sé què ha passat, però a totes les fotos vostè ha estat com més a prop a la foto del Partit Popular que no pas d'altres partits. Amb això el que li vull dir, parlo de la llei de l'ensenyament, de la llei del cinema, la, la iniciativa legislativa popular contra els toros, això els ha favorit, això ha estat buscat, eh, els ha anat bé, sortir prop del Partit Popular. Bé, li poso un exemple sense voler escapar-me la pregunta. Eh? Ja. El papa de Roma i jo estàvem al, mateix, estaven al costat quan la gent suposava la guerra a Iraq, perquè jo estava en contra la guerra a i el papa de Roma també estava en contra la guerra a Iraq. I jo soc, no sóc creient i no pertany, pertanyo a l'Església Catòlica. Què vull dir amb això? Doncs que pots coincidir amb gent quan parles de temes concrets i amb el Partit Popular hem coincidit. Quan coincidim amb el Partit Popular? quan està sobre la taula, complir o no amb la Constitució quan aquí, per exemple, el senyor Montilla fa una manifestació contra el Tribunal Constitucional, no podem estar al costat del senyor Montilla. Ja m'agradaria a mi que el PSC, Ciutadans, el PP o qui fos, estigués defensant conjuntament moltes vegades la Constitució a Catalunya, la convivència o l'estat autonòmic vers qui vol dinamitar això. Però amb el Partit Popular, moltes vegades, no per pactar res, sinó perquè coincidim amb un punt de vista de visió d'estat, doncs creiem en l'estat autonòmic, no creiem ni en l'estat confederal ni en l'independència. Per tant, benvinguda sigui, tant de bo el PSC reflexioni a llarg termini de si ha d'estar amb els independentistes o amb Ciutadans i amb el Partit Popular. Parlem de toros, senyor Rivera. Vinga, no sóc gaire entès, però... No, no sóc entès, però, però vostè ha estat, escolti'm, aquest diumenge anava per primera vegada, si no m'equivoco, als sí, toros, i sí, sí. a la Monumental hi va sortir a, a, a Coll i Bé, unes imatges que ara podrem veure. Vostè s'ha estat tota la legislatura dient que no entenia què s'estava fent, debatent sobre la prohibició dels toros quan hi havia una, una crisi descomunal en aquest país. I, en canvi, diumenge el veiem a la Monumental. Què hi van a fer? Van a buscar-hi vots? Què hi van a fer allà? Va, primer vaig anar no perquè em va venir de gust, perquè sóc un ciutadà lliure de Catalunya i puc anar on vulgui, de moment. De moment podem era la primera vegada que anava, no hi havia no, no. A la primera vegada en 30 anys. I sap qui em va anar a fer la Monumental? Els que van prohibir els toros. Uh -huh. Són els que a mi i a molts ciutadans, per cert, que em vaig trobar a dir, la primera vegada que anem a la Monumental perquè no volem prohibicions ni imposicions. I això vaig anar a fer l'altre dia. Eh, em van convidar, no havia anat mai. Li he de reconèixer que, bueno, és un sentiment contradictori perquè hi ha coses que et poden agradar però d'altres que t'impacten. I aquestes imatges que estem veient, senyor Rivera, doncs mira, de vostè? aquestes imatges, la gent va començar a cridar com llibertat. Com si fos un torero aquí. Com si va... La gent va començar a cridar llibertat llibertat quan em van brindar un toro, jo no m'ho esperava, evidentment, i la primera vegada que trepitjava una plaça de toros. Jo crec que a Catalunya s'està produint una cosa, que és que els debats hipòcrites que ha generat el nacionalisme, molta gent no els entén. Eh, prohibir els toros i blindar els correbous és una cosa que ens agradin els, eh, els arguments protaurins o antitaurins, jo crec que tots podem estar d'acord que és, una, és pura hipocresia. I per tant, molta gent el que no entén és que a la Monumental es prohibeixin els toros i els correbous s'hagin de blindar i ser festa tradicional de Catalunya. I jo crec que l'altre dia molta gent el que sentia, fins i tot sense ser taurí, és de dir, escolti, eh, ja n'hi ha prou de dir a la gent el que ha de fer, com ho ha de fer, si ha d'anar, si no ha de comprar entrada. El que defensem alguns aquí és que la societat serà la que deixi d'anar els toros o la que segueixin en els toros, no al Parlament de Catalunya. I jo segueixo dient des d'aquí que què fem prohibint els toros i parlant sis mesos de toros o de correbós, perquè el debat dels toros no el va obrir Ciutadans, senyors. El debat dels toros el va obrir Iniciativa, a Convergència i Unió, Esquerra Republicana i part del PSC que van admetre a tràmit aquella iniciativa, jo respecto profundament la iniciativa legislativa, entenc que hi hagi gent que estigui en contra dels toros perquè, és, perquè hi ha realment una, una qüestió animalista darrere i per tant ho, entenc com, com, absolutament, el que no entenc és que Convergència admeti a això, voti en nom dels animals el senyor Mas i després els correbors els haguem de blindar. Jo sincerament no ho entenc. I entenc un partit coi, amb això acabo i anem de seguida els analistes, entenc que un partit com el Partit Popular condicioni la possibilitat de cap pacte de, qualsevol pacte postelectoral electoral el fet que es tornin a fer correlles de toros? Diguéssim, mm. realment un país ha de dependre de que això es torni a fer o no? Miri, Juca, el Partit Popular per fer... Jo no, no vull ficar-me a casa dels altres, per tant, jo respecto el que diu el Partit Popular. Jo que sí que li puc dir és que nosaltres tenim com a objectiu, per exemple, que totes les imposicions i prohibicions que s'han anat fent en aquests darrers anys s'aixequin. I, per tant, els toros, insisteixo, si s'aixeca la provisió dels toros, segurament jo mai més tornaré als toros. Però vull que la gent que vulgui anar-hi, hi vagi. I que la gent que vulgui estar a la porta protestant per convèncer que no hi vagin, també pugui ser-hi. Per tant, fem un país una miqueta més plural, més obert i menys identitari, i menys impositiu. És a dir, jo crec que aquest és l'objectiu. Que el PP vol posar a condicions. Mira, el PP va pactar 8 anys amb Convergència, també havia dit moltes coses abans, i després va acabar pactant 8 anys amb Convergència i no va posar en marxa res. Sense anar més lluny, la llei de política lingüística del 98 va ser Convergència i PP implícitament qui va permetre aquella llei i el PP no va defensar cap altra cosa. Però al marge dels altres partits insisteixo en la idea de que hem d'intentar que Catalunya... Eh, o sigui, jo crec que el gran repte que tenim al segle XXI és respectar-nos els que pensem diferent. I per tant, si volem fer línies obligatòries imposades, ens equivoquem. I per tant, tot aquest debat jo crec que no s'hauria de produir, sincerament, al Parlament de Catalunya. Senyor Rivera, ara sí, posem en marxa el cronòmetre del 59 i donem la paraula als nostres analistes. Comencem amb la Milagros.